Són alumnes d'arquitectura i han sortit de l'aula per conèixer l'entorn urbà de la ciutat i com es relaciona amb els seus habitants. En aquest cas, visiten el Poble Nou, un barri on les noves edificacions s'han fet mantenint les construccions de les fàbriques de l'època industrial. La presència de lo nou amb la permanència de lo vell es fa palesa i hi ha una mixtura també d'usos que donen aquesta riquesa i grandesa, diguéssim, a la nou establiment urbà. Es tracta de l'assignatura optativa Caminar Barcelona, que realitzen des de fa anys els alumnes de la Universitat Politècnica de Catalunya. La major part del contingut s'imparteix al carrer a través de recorreguts temàtics que aprofundeixen en el coneixement de l'arquitectura, l'urbanisme, la sociologia i la història de la ciutat. A mí me gusta mucho porque no soy aquí, soy en Erasmus y me gusta mucho de ver estas partes de la ciudad donde no necesariamente voy a ver. Yo mismo, y es como vemos diferentes partes y como pequeñas plazas que no encuentras si te vas tú mismo. Una de las cosas que me ha sorprendido más es que el proyecto urbanísticamente está concebido para repartir los usos de tal manera que haya un proyecto mixto donde se pueden barrejar oficinas, habitatge, equipamientos. Es una de las cosas que me ha sorprendido más. A més, durant cada sortida, els alumnes van acompanyats d'un expert, com l'arquitecte Jordi Badia, responsable de la rehabilitació de Can Framis. El Poble Nou és el lloc on s'instal·laren totes les fàbriques de Barcelona. Aquesta iniciativa ja s'ha exportat a altres universitats, com les de Roma, Medellín, Lisboa i Montevideo, i ara també es pot trobar en un llibre que recull 12 rutes per la ciutat. És el Welcome to City, eh?